Un submarinista ha mort durant una immersió en aigües d'Andratx. Un company seu que ha intentat ajudar-lo es troba greu. L'han traslladat en helicòpter i ara mateix està hospitalitzat. Durant tot l'hora baixa s'ha desplegat un fort dispositiu per intentar arribar al punt on ha desaparegut el jove, però es troba a molta profunditat, més de 80 metres, i de moment no han aconseguit. Bon vespre. Fernando Garfella tenia 31 anys i era un submarinista experimentat. Activista compromès, va participar en diverses missions de l'Open Arms i molt implicat en la protecció de la mar Mediterrània. Va ser, de fet, un dels impulsors de la Reserva Marina de Sa Dragonera, utilitzant l'arma que millor dominava, la imatge subaquàtica. Per bussejar, jo recomano a la gent que vengui aquí i faci immersió per aquí, perquè com a paisatge submarí és molt bo, molt bo. Quan te tires dins aigua mai saps el que te trobaràs. Fernando Garfella ens contejava el seu entusiasme per la mà i molt especialment per Sa Dragonera en aquest capítol de Gent de la Mà d'IB3 Televisió. Passió que el va dur a captar imatges tan espectaculars com aquestes en què mostrava els tresors que amaga el fons marí de les illes i que han fet la volta al món. I la Covid-19 marca l'actualitat a tot Espanya. El sistema sanitari intenta diagnosticar contrarrellotge el màxim nombre d'asimptomàtics per frenar l'expansió del virus. Els clients d'un bar de Galdacao, al País Basc, fan cua per fer-se les proves de la Covid-19. Mentre es limita l'oci nocturn, alguns joves fan festes en grans acampades a zones rurals. Mentrestant, els científics cerquen respostes. La doctora Natàlia Martínez Pomar investiga els factors genètics que poden influir en el desenvolupament de la malaltia. I el doctor Joan Bargall ja ha començat a fer transfusions de plasma de persones que han superat la malaltia a pacients que han ingressat durant les darreres setmanes. Són dos dels projectes d'investigació que finança la Conselleria de Salut a través de l'IDISBA. L'hotel Twins és la joia de la corona de la cadena Sirenis a Eivissa. Després d'invertir 15 milions d'euros en una aposta per la tecnologia i la qualitat, va obrir el mes de juliol en plena crisi de la Covid-19. L'empresa ja ha hagut de tancar dos establiments i ara, amb un 30% d'ocupació, segueix minut a minut l'evolució del mercat britànic. Jo crec que tots els hotelers en aquest moment estan fent el mateix exercici, mirant el booking position i més a més, anant, o diria inclús quinzena a quinzena, analitzant si hem de seguir oberts o no. I els esports, Joan, el Mallorca comença demà a rodar la temporada 2020-2021. Així és, Bernat. Abans, però, abans de començar a rodar, toca fer les proves mèdiques i també les ara obligades proves PCR abans de començar aquest nou curs. Serà la primera trobada també de Luis García amb els jugadors aquesta temporada, que comença amb el desig de recuperar la primera divisió. El primer entrenament serà dimarts cap vespre a Son Babilònia, una vegada que s'haurà complert amb els protocols Covid-19. I reunió demà migdia a Madrid a la Federació Espanyola amb els presidents de les territorials per determinar si s'ajorna l'inici del futbol no professional. La preocupació es centra en els equips de la primera i segona femenina, futbol sala i segona B. N'han parlat amb els presidents de la Penya Esportiva i el Poblense. Joan Mir no ha pogut completar 4 voltes al Gran Premi de la República Txec, que ha caigut després de col·lapsar Iker Lecuona. A Moto2, Augusto Fernández ha aconseguit el millor resultat de la temporada amb una 5a plaça. Després ho veurem tot. I a Souba han quedat avui vespre sense obra de teatre. Era un dels pocs actes de les festes que s'havien mantingut, però dos dels actors han estat confinats. Havien estat en contacte amb un cas positiu de Covid-19. En canvi, sí que han pogut celebrar les completes, tot i que manco afluència de públic que en anys passats i també, com no, en restriccions. I cremen 3 embarcacions de lloguer al port de Fornells. Sospiten que el foc ha estat provocat. Els veïnats es queixen de manca de vigilància i de l'increment de botellades en aquesta zona durant la nit. I pel que fa al temps, que hi ha de setmana típic d'agost, avui hem tornat a repetir les temperatures pràcticament calcades a les d'ahir. Per tant, aquests valors que han arribat, superat els 37 graus a Mallorca i els 34 a l'interior de la resta de les illes, en general, amb un dia de cel destapat. Ara mateix, aquesta és la posta de sol espectacular des de Sa Tudosa, al municipi d'Artà, mirant cap a la badia d'Alcúdia, aquí a 440 metres, ara mateix encara 28 graus, i aquesta situació de temperatures elevades continua en vista demà.